estem aquí per presentar una proposta que és que quan aquí a l'estació d'autobusos ja se traslladi al costat de l'estació de trens, aquí nosaltres proposem, si és possible, és a dir, si nosaltres podem disposar d'aquest local, fer un centre esportiu. Nosaltres creiem que aquí en aquesta zona, en aquest moment, seria molt bo un centre esportiu. Per què? Perquè tenim diverses escoles al voltant, a més estaria al mig dels dos campus que en aquest moment encara no tenen cap equipament esportiu. Nosaltres el que proposem és que aquest centre esportiu tingui un pàrquing subterrani que ajudaria també a pagar les despeses de manteniment. Després també que hi hagi un altre soterrani en el que estiguin els gimnasos i també els vestuaris i reparació d'equipament. I després la planta principal en el que estaria dividida en 3 àrees i se podrien fer diferents esports. El terra seria de ciment polit de tal manera que se pogués també patinar, fer hoquei i després, quan se fessin revetges o festes populars, també se poguessin fer en aquest equipament. Sempre degudament aïllat. Això és molt important. Nosaltres ho farem de manera que no tingui cap trastorn pels veïns de la zona.